Hi ha moments a la vida que portes mesos esperant. I quan finalment arriben, no et sents preparada. Aquest havia de ser un moment emocionant. Me'n vaig 6 mesos a Irlanda, un nou país, una nova rutina, una nova vida, encara que només sigui durant un temps. I tot i així, la veritat és que tenia por. Crec que sempre havia imaginat aquest moment d'una altra manera. Pensava que em sentiria emocionada, preparada, segura. Però quan va arribar el dia de marxar, crec que només podia pensar en tot allò que deixava enrere. La gent, els llocs, les coses petites que donava per fetes. I mentre arribava a l'aeroport, no podia deixar de fer-me una pregunta. He pres la decisió correcta? Hola a tots, com veieu, ara mateix ja no estic a Lleida. Ahir vaig arribar després d'uns dies de molts nervis, de molta anticipació per tot el que venia, perquè tot i que és una oportunitat molt guai i molt bonica que m'ha donat la vida, doncs ara mateix, com podreu entendre, trobo a faltar molt a la meva família, a la meva terra. Sol és el segon dia, suposo que això anirà canviant a mesura que passin els dies i disfruti d'aquesta terra tan bonica que és Irlanda. I crec que això era el més estrany de tot. Estava emocionada, però al mateix temps tenia por. Perquè començar de zero sona molt bonic quan només és una idea. Però quan de cop estàs a un lloc on no coneixes ningú, tot canvia. Recordo arribar aquí i sentir-me completament fora de lloc. Fins i tot les coses més petites em feien sentir una mica perduda. Porto ja uns dies aquí i no sé, crec que el més estrany de tot és el silenci. A casa sempre hi havia soroll, ja fos la família, el gos, els gats, però aquí una vegada tanques la pantalla de l'ordenador et quedes tu amb els teus pensaments. I és estrany. És estrany perquè de veritat que tinc moltes ganes de veure-ho tot i de disfrutar tota l'experiència. Però hi ha dies que la por pesa més que la emoció. És estrany arribar a un lloc on ningú et coneix. Ningú sap qui ets, ningú coneix la persona que eres abans. I crec que això també fa por. Hi havia moments on sincerament em preguntava si m'havia equivocat. Si realment havia valgut la pena venir. Però crec que hi ha una cosa curiosa quan comences de zero. Al principi tot sembla estrany, incòmode, fins i tot una mica solitari. Però a poc comences a reconèixer carrers. Trobes llocs que t'agraden. Les coses deixen de sentir-se tan desconegudes. I sense adonar-te'n, comences a construir una petita rutina. Encara no sento que aquest lloc sigui casa meva i encara hi ha moments on tinc por. Però per primera vegada crec que començo a entendre una cosa. Potser mai et sentiràs preparada per començar una nova vida.
Potser la por no desapareix abans del canvi. Potser desapareix mentre l'estàs vivint. I no sé exactament com seran aquests 6 mesos, però crec que potser sí que puc construir alguna cosa aquí. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i ens veiem en el pròxim. Adeu!